quarantena rabiosa, d'Aitana Montoliu i Tomàs Moreno. Un dia, dues xiquetes van arribar noves a l'escola. Una es deia Sara i l'altra Lucía. Durant tota l'educació primària s'havien fet molt amigues, però quan van passar a l'ESO, Sara es va haver de canviar de ciutat. Això va suposar que, com que eren inseparables, s'acomiadaren molt sentidament. Ja a la nova ciutat, Sara hagué d'adaptar-s'hi i fer nous amics, així que els seus inicis en la nova escola li van resultar un poc pesats. Quan va acabar batxillerat, decidí mudar-se de nou i tornar a la seva ciutat natal, on vivia Lucía, la seva millor amiga de la infància. Sara va decidir buscar un pis on viure. Va buscar un pis compartit sense ni tan sol imaginar-se que s'hi trobaria la seva amiga. El primer dia se'ls va fer estrany perquè tenien la sensació que es coneixien. Parlant, es van adonar que eren aquelles amigues de la infantesa que van haver de separar-se un dia ràpidament i van córrer a abraçar-se. L'endemà, en engegar la televisió, van veure que informaven d'un virus nou que era altament contagiós. No se sabia com es propagava ni per què la gent es contagiava tan aviat. Van cridar els seus pares. No podien eixir d'on eren. Hi havia mesures de seguretat i restriccions. No estava permesa la mobilitat i van establir un toc de queda. 2 mesos més tard, tot anava a pitjor. Així que van decidir deixar-ho tot i anar-se'n de la ciutat. Si s'hi quedaven, tindrien més possibilitats de contagiar-se i morir. No seria gens fàcil, però vivien al centre de la ciutat i necessitaven recursos per a poder sobreviure. Cadascuna portava una motxilla, 2 botelles d'aigua, menjar, sacs de dormir, roba de canvi, mòbil per a parlar si feia falta i, el més important, mascaretes i plàstics per a protegir-se. La veritat és que tenien molta por, però no hi havia altra opció. Eixiren un dijous, però se'ls feu de nit i hagueren de dormir en una casa abandonada que es trobaren. El divendres es despertaren a trenc d'alba amb la intenció d'arribar a la casa abans del toc de queda. Però quan ja duien un bon tros, Sara es va adonar que no portava la motxilla. I van tornar a la casa, però la motxilla no hi era, i aquest nou inconvenient les obligà a cercar un lloc on passar la nit. Aquesta vegada davall un pont. Òbviament no era el millor lloc per a passar la nit. Era d'allò més incòmode, però també era un indret segur, ocult de les mirades indiscretes i protegit per una falsa paret que l'amagava quasi completament. Més endavant tindrien on dormir. L'endemà van seguir el recorregut i veieren que hi havia papers enxampats que entre tots formaven la paraula tal. Tal? Però si tal no hi ha res. Crec que això no té res a veure. Crec que és per ací, va contestar Lucía mirant unes escales. Quan començaren a pujar l'escala, se'ls feu interminable, com si hagueren entrat en un bucle. Entre un núvol de boira hi aparegué un cartell que els indicava cap a un carreró. Que s'endinsaven, el carrer es feia cada vegada més estret fins que de sobte les dos van caure i es van despertar amb la motxilla entre les mans. com és que està si la motxilla? Si per ací hem passat i ahir no hi era. Sara, tota preocupada, es va quedar pensarosa, ja que podia ser que algú dels contagiats les estiguera espiant. Caminaren entre la foscor de la boira preocupades per no trobar-se amb cap persona que pogués infectar-les. Lucía, notes la sensació que s'estan observant des d'aquelles cases? No hi veig res, està tot molt fosc. Aquesta boira ho embolcalla tot. Les dues amigues, amb el cor bategant a 1000 per hora, es llançaren a córrer cap avant sense saber on anaven. La boira es feia cada vegada més fosca i alhora una resplendor intensa feia que els ulls se cegaren. Ai, mare, què està passant? Preguntà Lucía.
On som? A poc, la claredat s'anava apoderant del boirat i es començaren a albirar unes cares difuses a través dels vidres de les finestres. Al fons del carrer es veia el que semblava una gran paret blanca i uns focus immensos que il·luminaven tot amb una llum encegadora. Alto! No us mogueu ni un metre o disparem! Uns éssers estrany, amb un cap molt gros i el cos totalment blanc, combinaven les xiques a quedar-se quietes. Què feu pel carrer? No sabeu que està totalment prohibit? Segur que teniu la ràbia. Hem de disparar! Són les ordres! Des que es va decretar el confinament total i posteriorment, quan es va produir l'extinció massiva, ja no es trobaven persones pel carrer. Les ordres eren clares: matar qualsevol que s'hi vera deambulant. El virus era massa perillós per arriscar-se. Però el més estrany és que semblaven sanes i això era quasi impossible. El virus era tan contagiós que els sanitaris i militars anaven completament coberts amb vestits especials de protecció d'un immaculat color blanc. No dispareu. Hem d'analitzar aquestes persones. No hem de perdre l'oportunitat que siguin immunes i no estudiar-les. Apuntant-les amb les metralladores, les van arrestar. Les entraren en la gran carpa blanca on hi havia unes càpsules transparents. Hem de mantenir-les en quarantena durant 10 dies i si no desenvolupen la ràbia, veurem què fem amb elles. Socors! Auxili! Volem eixir d'ací! No hem fet res! Lucía, què ens estan fent? Auxili! Però ningú no les sentia. Les càpsules eren estanques i estaven intubades per subministrar-les el sèrum. Les havien lligades amb unes plaques metàl·liques i no es podien moure. Estaven connectades a un sofisticat sistema d'evacuació semblant al que usen els astronautes per fer les seues necessitats. Les dues xiques critaven, ploraven, però les havien deixades soles perquè el sistema era automàtic i es monitoritzava mitjançant unes pantalles en una estança anexa. Les autoritats havien decretat primer l'alarma i després la llei marcial per la perillosa pandèmia provocada per la mutació del virus de la ràbia, que era capaç de transmetre's per infinitat de mitjans, tant aeris com per simple contacte de la pell amb una superfície contaminada. La malaltia s'incubava en 4 dies i es manifestaven nàusees, altíssima febre, monstruoses convulsions i paràlisi. Els malalts morien llençant escuma per la boca en menys d'una setmana. Els pocs supervivents que quedaven estaven en un edifici contigu a la carpa on es trobaven els científics. Estaven completament aïllats. Rebien subministraments a través d'un torn que hi havia instal·lat al costat de la porta d'entrada. Si alguna persona moria, era incinerada en uns forns que hi havia al soterrani del mateix edifici. Els confinats, des de les finestres, observaren tota l'escena de la detenció de les xiques estranyats. Periòdicament s'enduien alguns dels interns que encara no havien manifestat la malaltia, però mai no tornaven. A la quarantena se la coneixia al principi popularment com la quarantena rabiosa, però ja no era una quarantena, era una condemna. Quan passaren els dies de la quarantena, les xiques estaven absolutament trasbalsades. S'havien tornat boges, els ulls es sortien de les òrbites. Hem de fer una vivisecció per veure què ha passat. No podem salvar-les, és el protocol. Només podem aplicar anestèsia local. Han d'estar despertes quan examinem el cervell. És una llàstima, però estic completament d'acord. No tenim cap alternativa. Anem. Comencem per la morena. Científics posaren les xiques en un banc d'aquests que gasten els forenses lligades amb corretges. Començaren per Sara posant-li una injecció en la part occipital i es disposaren a tallar quan Sara es va despertar suant i tremolant. Ai, Lucía, quin somni més estrany que he tingut.
Què ha passat? Anaven a fer-nos una autòpsia, però vives! Una vivisecció! Què dius? Tornem a casa, que pel carrer no es tenges bé. I segur que si complim les mesures de seguretat no es passarà res. Un simple coronavirus no pot ser tan perillós i segur que prompte trauran una vacuna. Estigues tranquil·la, tot està en el teu cap. Tens raó, ha estat un mal son, però continue tenint un mal pressentiment.